Més de 1.000 persones han visitat la Fira d'Artesania de Capçanes, que enguany ha arribat a la 9a edició. Als inicis, la fira tenia només 4 o 5 parades. Avui, en canvi, en té una 50a. Vam ser uns quants veïns d'aquí del poble que vam dir, va, comencem a fer una fira i així una mica d'artesania i tal, i vam començar, no res, amb 4 parades. Per exemple, jo vaig fer olives d'aquestes casolanes. És la gent i el boca a boca el que ens ha ajudat a que anem, tinguem més ventes i, bueno, i perquè el nostre producte sigui conegut. Tot i el creixement exponencial de la fira, manté la mateixa filosofia amb què va néixer. I la idea és una mica potenciar això, els productes locals, donar a conèixer el nostre poble, la nostra comarca, i últimament, aquests anys, el que hem potenciat és la gastronomia local. En aquest espai de menjars tradicionals de la zona s'hi poden tastar diferents plats i productes alimentaris de quilòmetre zero, com els bunyols d'ull de molins, els cargols dolços i piquents de Cornudella, el coc de Sant Blai de Falset o la cassola de tros, entre d'altres. Tenim aquí la truita amb suc, és una truita normal d'espinacs, feta amb aquest suc, que és una mena de romesco. Llavors això és un plat típic d'aquí, d'aquesta zona. Es tracta d'això, de que la gent passegi, de que la gent faci, de que la gent doncs, pugui provar i fer un tast d'aquests productes d'alta qualitat d'aquí del territori. Entre els visitants, molts de locals o de la vora, però d'altres vinguts de més lluny. Venimos de fin de semana, 3 días de Barcelona. Yo soy de Argentina, ella de Israel, y a conocer un poco los vinos de la zona y los productos, el aceite, la oliva. Bueno, estem passant uns dies aquí al Priorat, estem Guiamets i ens ha agradat molt tot el voltant i de casualitat hem vingut aquí a Capçanes el dia de la fira. Dóna vida, no és que visquis això, però dóna alegria, dóna la vida i fa viure, fa vindre gent i, bueno, estem al món. Pues ens agrada molt que es faci aquesta fira perquè coneixem gent nova i podem comprar coses. Una zona dedicada a jocs populars tradicionals catalans i un concert de rumba catalana integrat en el Festival Terrer han complementat la fira.